I comencem aquest tercer temps amb un dels jugadors del planter, en Marroca. Marc, ha estat una llàstima, no? Potser l'empat hagués estat el més just. Sí, penso que sí. Penso que l'equip ha competit bé, sobretot la segona part. Quan han fet el gol l'equip ha reaccionat bé, hem estat volcats a l'atac, amb l'afició apoyant-nos i penso que almenys ens mereixíem l'empat. Què ha faltat, Marc? Potser més fortuna que el gol? Sí, evidentment ens ha faltat, doncs, quan arribem a 3/4, doncs, alguna ocasió intentar-la marcar, intentar fer algun gol, però bueno, penso que l'equip ha competit bé i bueno, seguirem treballant. En tot cas, ha sigut un partit de molta lluita, moltes disputes, molt xoc. Sí, ha sigut un partit intens, sabíem que ells amb el canvi de míster vindrien molt enxufats, vindrien amb molta intensitat i així ho han fet. Nosaltres penso que hem fet un bon partit, penso que hem estat bé, la nostra gent ens ha ajudat tot el partit i ha sigut una llàstima. Setmana per agafar forces de descans i ja pensant en el derbi. Sí, evidentment, setmana per recarregar les piles, per tornar a tope de cara al derbi i a seguir endavant. Gràcies, Marc. I seguirem amb un dels jugadors destacats del partit, amb Volei. Llàstima del resultat, no?, pel que s'ha vist al partit. 确实这个结果比较遗憾吧，因为我们这个 Llàstima, volíem nosaltres guanyar aquest partit i seguir sumant. Sabíem que el rival arribava un moment, arribava més cansat que nosaltres i això, una llàstima de no haver puntuat com a mínim a casa. Has tingut una ocasió molt clara, quina llàstima, no?, podia haver entrat i era l'empat. 我觉得这个上半场因为 Sí, una llàstima. A la primera part els dos equips estaven molt nerviosos, ningú dominava a ningú, i a la segona part hem portat el ritme del joc, però ha faltat aquell gol que ens donés més ànims a l'equip. 没有把握住这个机会，能够去攻破这个球门嘛。 Gràcies, Bu, endavant. Ja seguim. I després d'Olei seguirem amb Naldo. Naldo, el equipo ha estado, pero el penalti ha condenado demasiado. Sí, infelizmente aconteció esto los penaltis, perdón. Vi que un partido que el Español estaba muy bien, atacamos mucho, teníamos más pose de bola, intentamos, luchamos mucho y al final no conseguimos encajar un gol, pero al final el equipo estaba muy bien, trabajado, atentado hasta el final. Un lado positivo, ahora tenemos que pensar, tener tranquilidad en un próximo partido que es muy difícil. Como dices tú, Naldo, ahora viene semana de parón y luego derbi, el equipo tiene que seguir trabajando, no queda otra. Sí, tenemos que trabajar, seguir. Era un partido difícil, sabíamos que Sevilla iba a nos molestar mucho, como ha hecho un partido con peleas, con un poco de juego para nosotros, también balón adelante, siempre buscando la portería adversaria y al final intentamos lo posible e imposible para marcar. Bueno, gràcies, Naldo, ja seguirem. I tancarem aquest tercer temps amb el nostre entrenador, amb Rubi. Míster, quin balanç fas del partit? Hola, bona nit. Doncs res, que la sensació de que hem emputxat molt, de que hem fet una molt bona segona part, una primera bastant més igualada, i que tot això no t'ha donat per treure alguna cosa. La sensació de que t'han guanyat simplement per ofici. Això és el que m'emporto. Potser s'ha vist tallada aquesta ratxa tan bona que portava l'equip. Sí, home, s'ha vist ratxada. Hem perdut avui, per tant, a 6 partits ha quedat allà. Una pena, perquè a més jo tenia molt desig d'arribar a aquest setè, que a nivell personal també era una marca, però també t'he dit que no puc reprotxar res als jugadors. El que és persistir, intentar-ho, fer arribar la pilota a prop de l'àrea, treure centros, no... hem fet tot el possible, hem pagat molt car un error en una situació d'un 1 contra 1, que ha sigut un penal i ja està. Per lo de més, l'equip ha fet molt bona segona part. Potser, míster, hem tingut la mala sort de trobar un canvi d'entrenador també a la banqueta. Ahir vas comentar que la tercera vegada... Jo la sensació que tinc és que quan juguem amb aquests equips grans has de fer-ho tot tan perfecte per treure alguna cosa, perquè si no, amb un entrenador o amb un altre, és igual, al final el futbol és dels futbolistes. I el Sevilla ha vingut aquí avui a fer un partit tancat, a fer un partit d'ofici, a esperar a veure si ens equivocàvem nosaltres i anar solventant jugades. Els ha sortit bé, un altre dia potser els surt malament, però la sensació que tinc és que nosaltres hem posat tot i realment ens ha costat molt marcar o inclús per què no fer més d'un gol, no? Et costa molt.
La llàstima és aquesta, no, Rubí, que potser el Sevilla ha guanyat fent ofici i l'Espanyol Volcat la segona part no ha trobat el premi de l'empat. Sí, però no crec que se'ls pugui reprochar als futbolistes que ho han intentat, han sigut clars dominadors al mig del camp tota la segona part, hem fet arribar pilotes a les bandes, hem centrat, hem tirat córners, ens ha sortit la pilota parada, moltes coses, però al final és qüestió de ficar-les dintre, tot el que més són excuses i ho acceptem, hem de reconèixer que hi ha equips que amb menys et poden guanyar i avui ha sigut el cas. Doncs amb les paraules del nostre entrenador tanquem aquest tercer temps. OK，3、